els autònoms. Afortunats que es fan els seus horaris. Aquells que poden conciliar i escullen el que volen cobrar. Els que trien les feines que volen fer. Els autònoms són el seu propi jefe, el seu CEO, el seu cap. Ser autònom, tot són avantatges. Presentem la coordinadora de treballadores autònomes integrada a la CGT. Un lloc on ens ajudem ràpida i efectivament. Amb recursos d'advocacia i gestoria. Amb documents preparats per tots els casos. Amb tarifes pactades perquè tothom cobri dignament. Tenim recursos, massa social i sobretot cansament acumulat d'aquestes condicions precàries. Ens hem organitzat. Tenim espais físics, una estructura forta i una tradició reivindicativa. Som la coordinadora de treballadores autònomes, juntes i fortes.